Com han canviat les coses des d'aquell estiu del 35. La guerra civil era a punt d'esclatar i amb ella les nostres vides. El pare, malalt i enamorat de la seva secretària, la Clara, estava decidit a divorciar-se de la mare, però ella no ho va permetre. En nom de l'honor familiar va utilitzar tots els recursos per tal de retenir-lo. I va acabar provocant la seva mort. I la del meu germà gran, en Francesc. El meu germà Llorenç va veure de sobte com tots els seus somnis s'esvaïen. A contracor, va haver d'acceptar fer-se càrrec de la fàbrica en un temps de crisi. La guerra va trencar la nostra família igual com en va trencar moltes altres. El meu germà petit, en Joaquim, va triar el bàndol dels guanyadors i en Llorenç, un cop acabada la guerra, li va haver d'agrair que l'ajudés, encara que fos a un preu molt alt. La Consol, la nostra portera, va veure com la guerra se li enduia el fill, en Constantí. I no ho va poder suportar. La Carmeta també va perdre un fill, en Joan, i va arribar a creure que havia perdut l'altre, el Ramon. El Ramon. La mare mai no va acceptar el nostre amor. Ens vam casar d'amagat, enamorats. Però la nostra felicitat va durar ben poc. Perquè en Ramon se'n va anar al front al cap d'uns dies. Van passar els mesos i la mare ens va fer creure que el meu home era mort. Ens va enganyar a mi i a la Carmeta. En Ramon va tornar. Però jo ja era casada amb en Frederic. La mare havia tornat a guanyar. I va començar el temps de silenci. Ens vam acostumar malament a tirar endavant. Mentre en Frederic i jo intentàvem creure en la nostra vida junts, en Ramon mirava de refer la seva amb la Dolors. Van ser anys de viure enganyats. Fins que va passar el que era del tot inevitable. En Frederic es va resignar. Però la Dolors no ho va poder suportar. La seva gelosia la va dur al suïcidi i en Ramon i jo ens vam tornar a separar. Amb el pas del temps, en Joaquim va acabar obrint els ulls, potser perquè va descobrir el secret de la mare, potser perquè va trobar en la René exactament el que necessitava. En Llorenç es va escarrassar fins al final al davant de la fàbrica, consumint-se, fins que la fàbrica es va ensorrar, amb una dona, la Marta, i un fill, en Xavier, que no sempre van ser el millor suport. Després, amb la mort d'en Frederic, en Ramon i jo vam poder viure per fi la plenitud del nostre amor. Més tard, la mort de la mare va tancar un capítol de les nostres vides. Ella, que sempre va voler imposar la seva voluntat, no va arribar a ser conscient que tot se li havia escapat de les mans. La meva filla, la Núria, va entendre perfectament els meus sentiments cap al Ramon sense deixar d'estimar el seu pare. Potser perquè jo, gràcies a en Ramon, vaig entendre sempre els seus. La Núria tampoc no ho ha tingut gens fàcil. Ja de ben petita es va enamorar de l'Antonio i ja se sap què passa amb el primer amor.
passa, la Núria? Està enamorada. Enamorada? Però si és una nena. Ens ho sembla a nosaltres, però ja pateix per un noi. T'ho ha explicat ella? No, ho he sabut per accident. Com pot ser que no me n'hagi adonat? De vegades ens costa veure les coses que tenim més a prop. Rossi, ens casem! Ens casem a finals d'octubre. Caram, ja era hora. Què tens, Núria? Res. Pensava en l'àvia. ¿Qué pasa, Belina? La policía. No salgan, niña. Entra, aquí! Corre, poden tornar! Tiene que ser comen. Mira, aquí tinc uns textos de Marx i d'Engels. La traducció no està gaire ben feta. Està feta en èxit. I després passar a ciclostima. Què passa? Potser podríem anar al cine. M'han dit que la pel·lícula està molt bé. De què tracta? D'un noi i una noia que estan començant a enamorar-se. Poden anar a la mateixa taula que els Solís. Aviam, posa't dreta, nena. Mira-te'l pel darrere. Massa vol. Tothom anava de bòlit amb aquell casament. Un casament on tots, i molt especialment l'àvia, tindríem una gran sorpresa. La Núria es doblegava amb el vent, però no es deixava arrossegar. Benvinguts a la casa de Déu. Cantem tots plegats. Déu-me la fe dels meus pares, Déu-me la fe dels meus pares, Déu-me la fe dels meus pares, que és el que manca a mi. Va ser bona pel meu pare, va ser bona pel meu pare, va ser bona pel meu pare, que és el que manca a mi. Déu-me la fe dels meus pares, Déu-me la fe dels meus pares, Déu-me la fe dels meus pares, que és el que manca a mi. Va ser bona per ma mare, va ser bona per ma mare, va ser bona per ma mare, és el que manca a mi. El próximo jueves comenzará en Burgos, en el gobierno militar de la Sexta Región, el Consejo de Guerra Sumarísimo contra 16 activistas de la ETA acusados de delito de bandidaje y terrorismo. Encara no has firmat el manifest. Quin manifest? El del procés de Burgos, t'ho vaig explicar. Ah, sí. Tanta pressa us corre? Sí. Ja han posat data, el 3 de desembre. Creia que ho sabies. Sí, però ara no puc. Però penses firmar-lo o no? Gràcies, pare. Tu, tia, et firmes? No. Ell no. Marta. Tens un negoci, Llorenç. Esclar, ara tothom és prudent. El tiet Llorenç, el Lluís, que se'ns està burgesant. Té. Els llegiré amb calma. Ets un mentider i un covard. Per què ho dius? Has agafat el full on hi havia la teva firma. Vas signar només per fer-me callat. Pensaves que no me n'adonaria. Espera. Josep vaig dir que aquesta mena d'accions maximalistes no serveixen de res. El camarada Víctor selecciona molt bé les persones de la seva confiança. Llavors, quin honor, no? Ja ho pots ben dir. Antonio. Què fas tu aquí? I tu? Doncs m'ha convocat el camarada... Calla. Has de ser prudent. L'altre dia em vas dir que pertanyies al partit, a mi, un desconegut. Però tu no és un desconegut. Les persones, Núria, no sempre són el que semblen. Ja ho sabia, que no era possible que... Té,
Se'ns fa tard. Anem-hi. Tirarem els pamflets des d'aquí. Molt bé. És una bona idea. Núria. Sí que si no t'agrada ho sento molt, però Tu no te n'aniràs a Londres. no ho posis més difícil, sisplau. Tu no te n'aniràs a Londres sense mi. Què et pensaves? Que et deixaria sola? No, reina, no et desempallegaràs de mi tan fàcilment. Lluís, vull saber la veritat. Ja li dic que no li agradarà. Tant és, digue-me-la. La Núria ha anat a Londres a avortar. No em preguntes si era teu. No. Ara te n'és. L'Antoni organitzava les manifestacions contra la pena de mort d'en Puig Antic, però molt a prop d'ell, algun traïdor l'havia delatat a la policia. No va tenir temps de fugir. L'has vist? Sí. Està bé. El deixaran anar? De moment no. Quan el podré veure? Aviat. Però l'Antonio no ho té fàcil. Li poden caure molts anys de presó. Jo també et necessito, vull que surti. Mira. Això pot trigar molt. I ho entendria si em diguessis que... Si no em volguessis esperar. Què dius ara? Ets molt jove, Núria. Has de pensar en tu mateixa. Ja ho faig. Per això sóc aquí. Fes-me cas. Serà molt millor per tots dos. Què vols dir? Em sembla que està ben clar. Que et busquis un company. Que siguis feliç. Els primers mesos del regnat de Joan Carles I van ser decebedors, sobretot per aquells que, confiant en les paraules i els gestos del nou rei, havien posat alguna esperança en un possible canvi democràtic. Eren molts més els que pensaven que aquest canvi no es produiria mai i que tot, en efecte, havia quedat atado i bien atado. L'erràtica trajectòria del govern d'Àries Navarro, la incoherència de moltes de les seves actuacions, les dissensions i contradiccions entre els seus membres no feien sinó confirmar les previsions més pessimistes. Les autoritats reprimien un dia amb contundència. L'endemà feien els ulls grossos. I enmig d'aquesta incertesa, els que es consideraven hereus i guardians de l'herència franquista feien sentir la seva veu i amenaçaven amb la més completa impunitat. Era l'única manera que hi anessis. Què ha dit el metge? Pots comptar. Res de bo. Calen més proves, però té problemes amb una vàlvula del cor. De moment ha de fer una mica de règim, deixar de fumar i descansar. Ho veus com no hi hauria d'haver anat? Ha de deixar la feina i la política. I viure tranquil, que ja li toca. Vostè el que vol és que em mori. Ramon, no facis broma amb aquestes coses. I què faràs? Deixaràs la feina? Els congeladors... Arriben aquesta tarda, a primera hora. No pateixis. Ah, també han tornat a trucar els dels vídeos. Els has engegat a pastar, suposo. Però si tothom diu que són el futur. Deixa't estar de futur. Estem dinant, no parleu de feina. Mira, l'Hermínia ja ens porta el cafè.
I tu... Per què no arregleu els papers? No hi ha cap pressa. Si no costa gens, només han de firmar uns impresos. Quan arribi el moment. Molt aviat acabarà aquest malson i podràs tornar a casa. Sí. Però ja farà 3 anys que estic aquí tancat. Falta molt poc. No calia que l'esperessis llevada. Sí que calia. Ramon, no pots continuar fent com si no passés res. Estàs malament del cor. El metge et diu que descansis. I de cop i volta et baralles amb el teu fill i et poses a treballar tant o més que mai. I per si no n'hi ha prou, vinga a reunions cada nit. Si no em passa res, si jo estic bé... No, no estàs bé. Redéu, com pots ser tan exagerada? No, no sóc exagerada. Ets tu que ets un inconscient. Te'n sents per una bestiesa i au, tornem a treballar 24 hores cada dia i a fumar més que un carreter. N'estic tip que tots em digueu el que he de fer. Si vull treballar, treballaré. Podries deixar de pensar en tu mateix i pensar una mica més en els altres. Jo et dic si pots estudiar o no. Et vigilo si passes massa hores davant dels llibres, oi que no? No és el mateix. Sí, sí que ho és. Tu ets feliç estudiant i jo ho soc treballant. Te'n costa d'entendre? I a tu? A tu tant et costa d'entendre que només ho dic per tu? Doncs deixeu-me en pau i llestos. Quan et poses així no sé què et faria. Ets tan tossut. Fumar. Sí, això, tu, fumar! Segons tu no puc fumar, no puc beure, no puc treballar, no puc fer política? Què vols, que em mori? Mira, estic cansada. No vull discutir més. Bona nit. Bona nit. Què hi ha, Ramon? Et trobes bé? Què et passa? Tranquil, no posis nerviós. No passa res. No passa res, no serà res. Vam córrer a l'hospital i per sort aquesta vegada hi vam ser a temps. Li van diagnosticar una angina de pit i un parell de dies més tard el van deixar tornar a casa amb la promesa que faria vida tranquil·la. Aquell hivern el Ramon i jo vam fer un viatge per tota Europa perquè ell descansés després d'un parell d'angines de pit. Des de l'estranger vam poder veure com el país seguia el seu curs, indecis i vacil·lant, cap a la democràcia. Un cop aprovada la reforma política en un referèndum, la ultradreta espanyola va contraatacar amb força. A tot el país hi va haver atemptats contra entitats o professionals progressistes, com ara els crims d'Atocha a Madrid, on van assassinar 5 advocats laboralistes. I un bon dia, els veïns de la plaça del Blat es van trobar que la llibreria també havia patit un atemptat. És increïble. M'han tingut 3 hores esperant. Al final m'ha rebut un comissari. Li he ensenyat l'anònim i li he explicat que un desconegut havia amenaçat la nostra filla. I el comissari m'ha fet mirar tot de fotos. I res de res. I ara què fareu? No ho sé, no ho tinc gaire clar. Anant-se'n. Anant-se'n on no ens puguin trobar. O sigui, fugir. Digue-n'hi com vulguis. Amagar-nos ben amagats com uns covards. I això fins quan? Tota la vida? Jo no vull posar en perill la vida de la meva A filla. la Rene no li passarà res. I per què? Per què ho dius tu? Avui mateix l'hauríem pogut segrestar. Van darrere meu. I calma't, per favor. Així tampoc no arreglarem res. Perdoni, n'han portat un sobre per vostè. Qui l'ha portat? No ho sé, es veu que l'han deixat a la garita de la Belina. Me voy a casa. Creo que no tendría que haber venido. ¿Y por qué no? Porque me parece que esta noche solo se ha dado la murga. Mira, niña, tú para mí eres ya como una hija. O sea, que a mí nunca me das la murga. ¿Entendido? Sí. Yo ya sé que no es fácil tener a tu hombre encerrado o lejos. Dímelo a mí. Los meses que se pasó mi Paco aquí solo en Barcelona. Y yo sola en el pueblo con los críos. Yo ya no podía más. Lo echaba en falta con toda mi alma. Y él a mí. Aquest és el problema. ¿Cuál? El otro día discutimos. Como todo el mundo. Y ahora... es como si nos hubiéramos separado. Venga, mujer. Ya verás cómo todo se arregla. Tarde o temprano. Ya me gustaría. Ah, y otra cosa. La Rosy tiene razón. No tienes que quedarte todo el día ahí encerrada en el piso. La
niña se ha dejado la llave. ¡Antonio! ¡Mi Antonio! ¡Madre! Pero bueno, Dios mío, ¿cuándo has salido? Pues esta tarde ha sido por sorpresa. Me han dado la condicional. ¡Oh! ¡Por fin! Ay, deja que te vea. Ay, estás muy guapo. Un poquillo más delgado, pero muy guapo. I com és que t'han deixat anar? Doncs no sé, és el que han comptat els dies treballats i gràcies a això he pogut sortir. Ay, siempre has sido muy trabajador como tu padre. Hauria estimat més una amnistia, però... Lo importante es que ha salido. ¿La Nuria? ¿No le da un beso? Claro, Venga. claro que sí. Em sap molt greu tot el que ha passat. Ara tant és, no? No, tant és no, perquè jo... Calla, sisplau. Vull que ho entenguis, que entenguis la meva actitud. T'he trobat tant a falta. Tant. I cada vegada que et veia em feia mal. Molt mal. A mi també. Mal de no poder-te abraçar. De tenir-te sempre al davant, però tan lluny. Antonio. Qui truca a aquestes hores? Potser és la Isabel i el Ramon? Digui. Ya te avisamos que no fueras a la policía. Y tú les has ido con el cuento. ¿Con quién hablo? No me das miedo, hijo de puta, cobarde. Da la cara si tienes cojones, imbécil. Ándate con mucho cuidado, cabrón. L'ha penjat. Què t'ha dit? Res d'important. Tu guanyes. No t'entenc. Demà mateix ens n'anem a França. A què es deu aquest canvi? El tio aquest sap que ha anat a la policia. A la mateixa Via Laietana hi ha policies que filtren informació a la ultradreta. Joaquim! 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 Hijo mío. L'endemà vam enterrar l'Antonio. Només hi van deixar entrar la família i els amics més propers del partit i de la fàbrica. Molta gent es va quedar fora, al carrer, perquè la policia els hi havia prohibit l'accés per por de possibles aldarulls. Aquells mesos hi havia hagut moltes protestes populars i manifestacions demanant l'amnistia, i la policia i el delegat del govern no volien maldecaps. A la plaça, a la mateixa hora, es va convocar un minut de silenci. Vam enterrar l'Antonio al costat del seu pare. Ells dos, que havien vingut d'un poblet d'Andalusia per treballar, havien deixat la vida a Catalunya, però també hi havien deixat la il·lusió i l'esperança d'un país millor, més just, més honest, on no hi hagués explotació, ni misèria, ni tirania de cap mena. El somni de l'Antonio
com el desig de tants altres, era un país construït entre tots, sense rics ni pobres, en què les persones es poguessin expressar lliurement. Ell no ho va poder veure, però la seva lluita, com la de tants altres, no va ser en va. Mai no m'havia sentit tan pròxima a la meva filla com aquella nit. La Núria, sempre tan esquerpa, tan suficient, tan avesada a reprimir les seves emocions, plorava per la mort de l'home que havia estimat, com vaig plorar jo després de la guerra quan em pensava que havia perdut el Ramon per sempre. I llavors vaig pensar que si no hagués estat convençuda que el Ramon era mort i no m'hagués casat amb el Frederic, potser la Núria no hauria nascut i ara no podria tenir-la aquí, adormida als meus braços com quan era petita. Hola. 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 No sabia que acabessis les classes tan tard. Estic preparant un treball amb un company. Havíem de recollir dades a la biblioteca. Un company? A veure si encara hauré de tenir gelos. Au, va, Ramon. I a vosaltres com us va això de les llistes? A poc a poc. Hi ha dies que tothom vol ser candidat i altres que no vol ser ningú. Saps que al Ramon li han demanat que figuri a les llistes? Però, esclar, ell és dels que es volen fer pregar. Sí, però jo ja els he dit que a mi millor que no hi comptin. Però per què no? Si series un diputat magnífic. Que es deixi de diputats, que ja ens va donar un bon susto. Tot això ja ha passat, ara estic bé. La teva mare té raó. Tu ja no estàs per fer accessos. Què dius ara? Ni que fos un vell. El cas és que hi han insistit molt i els hi he dit que només acceptaria anar-hi com a suplent. És una mera formalitat per completar la candidatura. Si us demano el vot pel nostre partit, és perquè crec que és el que pot defensar millor els interessos de gent com vosaltres. Aquest és un país de gent treballadora, un país lliure, respectuós, solidari. És per aquesta Catalunya que vull lluitar i us prometo que ho farem si ens doneu la vostra confiança. El Ramon ho feia bé. Era un home senzill i parlava amb el cor. I se'l veia content, platòric. El Llorenç l'acompanyava a tots els mítings, cada vegada més freqüents. La campanya avançava. El Ramon no parava mai a casa, ni tenia temps d'ocupar-se de les botigues. Per això, malgrat les seves reticències, n'havia confiat la gestió al Jaume. Jo, mentrestant, anava a classe i preparava els exàmens de primer curs. Si no fos perquè no em podia treure del cap el patiment de la Núria, osaria dir que va ser una de les èpoques més intenses i felices de la nostra vida. El Joaquim va anar superant a poc la depressió que li havia provocat la mort de l'Antonio i concentrava totes les seves energies a buscar-ne el culpable. Però tot eren entrebancs. La policia no es mostrava gens disposada a col·laborar. Preocupat per la seva neboda, li va oferir que anés a treballar amb ell, al seu bufet, però la Núria li va dir que no s'hi veia amb cor i ho va refusar. Els companys de la Núria també van fer tot el possible per ajudar-la, perquè no s'aïllés. Li van demanar que no abandonés la feina quotidiana, ni les reunions, perquè justament aquesta dedicació li permetria anar sortint a poc del pou on es trobava. Necessitaven gent per fer el control electoral a les diverses taules i li van proposar de participar-hi. Recordes? A les eleccions del 36 ens vas filmar la mare i a mi. Jo no podia votar, però vaig voler acompanyar-la. Com vols que ho oblidi? M'has de prometre que no em tornaràs a fer patir. Mai més. T'ho prometo. El dia de les eleccions va transcórrer sense gaires entrebancs. Aquella nit, tothom estava pendent dels primers avanços de resultats. Guanyés qui guanyés, d'una cosa estàvem segurs. Tothom hi havia guanyat, perquè havíem recuperat el dret d'expressar-nos en pau i amb llibertat. No és definitiu. Poden haver-hi recursos. Però tu creus que, malgrat tot, gairebé segur que l'ha tret. Bé, sí, ara li dic. Molt bé. Sí, li dic que et telefoni. Adéu, Miquel. Adéu. Ramon. Ramon, desperta. Era el Miquel. Gairebé segur que has tret l'escó. Ramon, desperta. Que no em sents. Ramon, has tret... Isabel, què passa? Em va costar molt fer-me la idea que el Ramon ja no tornaria.
que aquest cop se n'havia anat per sempre i que encara que em quedessin els records, encara que pogués rememorar dia a dia, minut a minut, el que havia sigut el nostre amor, mai no tornaria a sentir el so de les seves paraules, ni el gust dels seus llavis, ni el tacte de les seves mans sobre el meu cos, perquè l'amor no són només els grans sentiments, sinó que està fet també de petites coses, de silencis, de desenganys i tristeses compartides. Una paraula, un mig somriure, un contacte, una carícia, sentir al teu costat l'escalfor d'un altre cos, dormir plegats, el meu cap recolzat contra el seu pit, la meva mà abandonada entre les seves. L'amor és també aquesta presència quotidiana, un gest insignificant, el cansament, els dubtes, i descobrir cada dia que malgrat tot val la pena viure la vida al costat de l'altre i tornar a inventar, amb ell i per ell, la il·lusió d'estar junts i d'estimar-nos. Tot el que va passar després ho recordo d'una manera boirosa. El Ramon al taüt, la tapa que es tanca, la baixada a la plaça, gent que plora, paraules de dolor compartit, la Carmeta callada, sense llàgrimes, caminant com una somnàmbula, el Llorenç molt a prop, la Núria. Gent que s'agombola al nostre voltant, que em diu coses, però jo no les sento, no les entenc. Tinc el cervell com buit. Només una veu que em batega per dintre, que retruny com si ressonés en una caverna. Ja no hi és. El Ramon ja no hi és. Se n'ha anat. És per sempre. I em pregunto quin sentit pot tenir el que em quedi de vida. Em trobo, de sobte, tan sola, que jo també voldria tancar els ulls i desaparèixer, deixar de pensar, deixar de sentir, esborrar-me, dissoldre'm en l'aire, com un floc de neu, com el fum, com la veu d'algú que s'allunya en la foscor de la nit, i després ve el silenci. No vull discutir, està decidit. He acceptat la feina que em va oferir el tiet Joaquim i vinc a viure amb tu una temporada. Però, Núria... Estem totes dues soles. Ens farem companyia? Però quan l'Antonio... Tu no vas voler que jo... Tu i jo som iguals. Jo també em vaig voler fer la forta i ara sé que no serveix de res. No penso deixar que ho passis tota sola. Mare, m'estic refent. I tu també et refaràs. És més fàcil si em deixes ajudar-te. Ets molt generosa i honesta, com el teu pare. L'estimava molt. Però també ho vaig entendre. El què? El que tu senties pel Ramon era més fort. I que no podem anar contra el que ens dicta el cor. De debò no m'ho retreus? No. No podria encara que volgués. De vegades penso que si jo no hagués estat tan pendent de la facultat i d'aprovar els exàmens, si jo hagués estat més a prop del Ramon, potser m'hauria adonat del que passava i ell no s'hauria... No estava bé del cor. Ho va dir el metge? Sí, però si jo Mare, hagués... això no té cap sentit. És com dir, si l'Antonio i jo haguéssim arribat a la plaça 10 minuts després, o si ell hagués sortit de la presó l'endemà o el dia abans. Nosaltres no tenim poder sobre el destí. Les coses són com són i no les podem canviar. No ho sé. Potser tens raó. Però jo no puc deixar de pensar... Doncs no hi pensis més. I jo no et deixaré sola, perquè et necessito. Només et tinc a tu, i tu a mi. A partir d'ara, jo seré la mare i tu la filla. I estarem sempre juntes. Núria! Plora, plora. Que no ens faci vergonya. Totes dues necessitem plorar. Jo et cuidaré. No tinguis por. Hem de tornar a viure. I tornarem a viure algun dia. Perquè és el que l'Antonio, el Ramon i el pare haurien volgut. Va.
Mira que poner esta foto también son ganas. Mira, aquí la familia, en una excursión que hicimos a Palamós. Ah, esta se la di yo. Está guapo, ¿verdad? Sí. Esta se la hicieron en el pueblo, mi hermano. Esta es la fábrica. Qué guapo está. Yo no sé de dónde ha salido esta foto, porque de mi casa no ha salido. L'Antoni amb la seva companya, Núria Ribalta. Així era la Núria, vehement, lluitadora, enèrgica. Durant el debat no es va deixar intimidar per la presència de l'Andreu, sinó tot el contrari. Va complir la seva paraula i no es va mossegar la llengua. Llavors, Núria, podríem dir que en el teu partit existeix com un corrent feminista. A veure, és que no és ben bé un corrent, és més aviat una tendència. Si llegeixes el programa del nostre partit, que va sortir votat al Congrés de l'estiu, veuràs que es van assumir els postulats feministes bàsics. A veure, no puc negar que va costar Està una molt mica, nerviosa. perquè No, sempre hi ha gent que no acaba està d'entendre, furiosa. o que Ah, sí? pensa que són detalls Per què? sense importància. Has vist el llibre? No, encara Doncs jo, no. en Voleu aquest callar? moment, seria partidària d'integrar les dues línies, la revisionista i l'altra, com si diguéssim. La de la vella guàrdia, l'anomenada dels popes. La saps de què societat va parlen? canviar a poc a poc. De I el política. nostre partit no és una excepció. Això no s'entén res. Som un partit d'esquerres i estem lluitant per la igualtat entre els dos sexes. Perquè, Núria, amb quina paraula definiries l'estat actual del país? Però una paraula. L'estat actual, amb una paraula, doncs seria... incompetent. Incompetent? I a qui et refereixes? Els polítics de l'oposició, el govern de Suárez... No, estic parlant de tota gent que ens envolta, que fa la seva feina dia a dia cometent tota mena d'errors i treballant de qualsevol manera. Són persones que tenim molt a prop nostre, però molt a prop. Hi ha gent que es mereix que els hi diguem a la cara que són uns incompetents. Sovint són persones que escriuen als diaris o que fins i tot parlen per la ràdio i els sent tothom. I que sota una façana d'aparent professionalitat s'hi amaga un alt grau d'incompetència. Moltes gràcies, Núria Ribalta. Després de la publicitat tindrem amb nosaltres Tete Montoliu, que ens presentarà el seu nou disc. No marxeu, sisplau. Com ha quedat? Tu què et sembla? Diria que no m'he equivocat en res. Ja t'ho he dit abans, jo no en tinc cap culpa de l'error de les fotos. Quan es va maquetar el llibre, tots ens va passar per alt, però no només a mi, a tothom. Doncs en un cas així, es retira el llibre. No es podia retirar, estava anunciat per tot arreu. Si s'haguessin equivocat en el nom de l'autor, bé que l'hauries fet retirar, no? Perdona, però no té res a veure, això és diferent. Per què? Perquè jo sóc la seva dona. Si fos algun jefasso del sindicat o algun polític, hauria retirat l'edició, però clar, qui sóc jo? Només la seva dona. I és davant de tants abusos i decisions irraonables de la Fiscalia Militar espanyola que m'afegeixo el que ja va dir Bertolt Brecht. La justícia militar és a la justícia el que la música militar és a la música. Per tant, no hi ha cap dubte que és una justícia desafinada, que juga impunament, sense el més mínim sentit de la responsabilitat, amb els drets fonamentals dels ciutadans espanyols. Collons! Déu-n'hi-do. Vol dir que n'hi ha per tant? A vostè què li sembla? Acusa la justícia militar de corrupta i demana que renovin els actuals jutges i fiscals i que siguin substituïts per militars democràtics. Per molt menys en Huertas Clavería va anar a la presó. Sí, però això va ser quan en Franco encara vivia. No es faci il·lusions. Franco és mort, però el franquisme té una mala salut de ferro. ¿Qué haces tú aquí? ¿Y tú? Perdone que la moleste. Núria, qué bien que te encuentro. Mira lo que me ha llegado. És la segona edició. A veure... L'Antonio amb la seva companya Núria Ribalta.
A la Núria, perquè els errors del passat siguin els encerts del futur. Creu-me, de debò, vés-te'n a França, a l'estranger, on tu vulguis, fins que canviïn les coses, però no et quedis aquí. No et quedis aquí perquè et ficaran a la presó. Però jo no me'n puc anar, jo no me'n vull anar. És per la teva dona? Tu vols que me'n vagi? Sí. No et crec. Avui hem tingut sort. No se senten les teles dels veïns, ni la parella del pis de dalt fent l'amor. Potser ens han sentit a nosaltres. Espero que no. Andreu. El Ricard Saura, l'amic de l'Antonio, saps de què et parlo? Sí, del Ricard. Doncs ell et podria treure d'Espanya. Ja ho ha fet altres vegades durant el franquisme. Molts dirigents havien d'entrar i sortir d'amagat. És que no sé. Vés-te'n, creu-me. Jo et vindré a veure. París queda molt a prop. Però no és això. És per la teva dona. M'havien dit que estàveu separats. És que no t'ho puc explicar ara, no. Potser més endavant, però ara no. Com tu vulguis. Però no et pensis que això que ha passat ha sigut una revolcada i prou, A mi m'has agradat des del primer dia que t'he vist, quan vas entrar a la ràdio, tot i que vas entrar emprenyada per tot allò de les fotos. Amb tota la raó del món. Sí, dona, amb tota la raó del món. I és que estava emprenyadíssima. M'havia jurat que quan et veís et diria el nom del porc. Però si em vas dir incompetent per antena. Creus que els oients ho han notat? No, mira, no. No gens. La Núria, el dia que l'Andreu Carbonell se'n va anar a França, no ho va poder resistir i va faltar la seva paraula. En un rampell, va anar a dir-li adéu a l'home que havia començat a estimar, encara que fos des de lluny, sense que ell ho sabés. I de sobte va entendre per què l'Andreu s'havia resistit tant a fugir i per què envoltava la seva vida privada d'una aura de misteri. Les eleccions de l'1 de març van donar novament la victòria a la UCD, que en no haver aconseguit la majoria absoluta, hauria de governar buscant pactes i fent equilibris. Els partits d'esquerres, el PSOE i el PSE, van ser la segona i la tercera força més votades, i els nacionalistes bascos i catalans també van obtenir una bona representació parlamentària. Encara que aquells resultats no significaven cap canvi en el panorama polític, la consolidació de la democràcia ja era un fet. Durant la campanya electoral gairebé no havia vist la Núria, i aquella mateixa nit, després de fer el recompte de vots, va passar un moment per casa per dir-nos que era diputada. No vaig saber què dir, i vaig plorar d'emoció mentre l'abraçava. Aquell moment em va retornar l'últim record que tenia del Ramon. Des que la Núria va ocupar l'escó a la Cambra dels Diputats, la seva vida transcorria a cavall de Barcelona i Madrid. Els dilluns agafava el pont aeri cap a Madrid i quan acabaven les sessions tornava a Barcelona. Així una setmana darrere l'altra, vivia pendent de l'avió. Però sempre que podia venia a casa i passava amb nosaltres les poques hores lliures que li quedaven. Estava tan ocupada que gairebé no tenia temps de pensar en ella mateixa. Sí, però la Constitució defensa la llibertat d'expressió i ningú no pot ser condemnat en aquest país per exercir un dret fonamental.
Però vostè no creu que, en el seu cas, amb una condemna pendent i després d'haver fugit d'Espanya per no ser empresonat, hauria estat més prudent haver esperat una revisió del seu cas o un indult abans de tornar? Sí, potser sí que hauria estat més prudent, sí, però la meva militància política i la proximitat de les eleccions al Parlament de Catalunya m'han aconsellat a fer aquest pas. Ja ho sé ja, que en aquest mateix moment podria entrar la policia aquí, en aquest locutori, i detenir-me. Molt bé, doctora Cassany. Una exposició molt esclaridora. Gràcies. Ha estat bé, oi? T'ha agradat? Sí. Vaig a saludar-la. T'acompanyo. I de pas em presentes? Hola, Isabel. Ha estat fantàstica. M'he passat tota la conferència prenent apunts. Perdó, és la Núria, la meva filla. La diputada? Sí. He sentit parlar molt de tu i jo de vostè. Però fins ara no havia tingut el plaer de conèixer. Hola. Hola. Hola, què tal? Com ha anat? El meu marit, Andreu Carbonell, la Isabel Dalmau, una de les meves millors alumnes. Ah, hola. I a la Núria, la seva filla, crec que ja la coneixes. Sí, ens coneixem. Hola, què tal? Isabel, si no et fa res, m'agradaria comentar-te algunes coses sobre el treball que estàs fent. Sí, esclar. Està vist que tu i jo estem condemnats a trobar-nos en els llocs més insòlits. Núria, jo... Tan difícil seria que ens comportéssim amb una mica de naturalitat? Per què no vols parlar amb mi? Què t'he fet? No, res, tu no m'has fet res. Doncs per què aquesta por? Què et penses, que et vull demanar res? Doncs no, no vull demanar-te res, perquè entre tu i jo no ha passat res. Només un polvo i prou. Estàs segura? Per mi no només va ser això. Em vaig a dormir. No sé què em passa avui, que estic tan cansada. Espera, Carmeta, què vols que et passi? Ja m'ha explicat la Marta que t'has passat el dia darrere d'ella i de la Rita portant roba d'un armari a l'altre. La roba d'hivern s'ha de guardar ben guardada i també cal ventilar els armaris i veure quina s'ha de portar a la tintoreria. I després no vols estar cansada. No és pas de treballar, filla. Són els anys. Anem, Carmeta. T'ajudaré a ficar-te al llit, Però després no dormo. Pobra Carmeta. Està gran. És que se'n va anar el Jaume, ha fet una davallada. No és només la Carmeta. Nosaltres també ens estem fent grans. I aviat, quan faltem... Quedaran els fills i els nets. Els fills. Arriba un moment que comencen a viure la seva vida i ja no pots saber com acabarà tot plegat. Però estic content, no em puc queixar. Almenys el Francesc havia posat seny. La Mireia l'ha fet canviar tant que gairebé no el reconec. Ja s'ha ficat al llit la Carmeta? Pots comptar. A la cuina ha agafat la Marta i han començat a parlar de què farien demà per dinar i després han començat a discutir de no sé quina recepta. Aquesta Carmeta no canviarà mai. Bé, mare, me'n vaig, que demà de matinar. Gràcies pel sopar. Bona nit. Bona nit. Adéu, tiet. Adéu. Vols que et demani un taxi? No, m'aniré bé camino una mica. Bona nit. En què penses? Que m'agradaria tant que a la Núria li passés com al Francesc Xavier. Que trobés una persona que l'estimés de debò. No teniu la ràdio posada? Està parlant la Núria? Inamistat, manifest. Els sentiments no poden reglamentar-se dins un contracte. Per què? Perquè les relacions de parella Són dinàmiques, són contradictòries i es poden deteriorar i poden evolucionar per camins divergents. I quan això passa, l'individu ha de tenir poder de decisió sobre la seva pròpia vida. I la decisió de continuar juntes o no dues persones ha de dependre d'elles i de ningú més. Per tant, hem d'adequar la nostra reglamentació jurídica per tal que aquest dret es pugui exercir, assegurant, esclar, els drets de l'altra part i, evidentment, dels fills, si n'hi hagués. Perquè defensar el dret al divorci és defensar la llibertat individual, defensar la responsabilitat, oferir possibilitats, i no és tancar portes, sinó obrir-les. Molt bé, són les opinions d'una de les participants en aquest col·loqui, la diputada Núria Ribalta. I vull remarcar que les seves paraules, precises i contundents, en remeten a altres qüestions tan importants com aquesta o més. Com per exemple...
vull passar amb tu tot el temps possible. Quan sigui a Madrid, a l'estiu... No l'agafis. No l'agafis, va. Pot ser important. No, Sí, un moment. No l'agafis. Sí. Núria, sóc la mare. T'he sentit per la ràdio, has estat molt bé. Sí? De debò t'ha agradat? Sí, molt. La manera en què t'has expressat, la teva energia... Sempre has tingut les coses molt clares, tu. Crec que sí. Escolta'm, et truco perquè he estat pensant sobre allò que vam parlar l'altre dia i em sembla que seria millor que agaféssim el teu cotxe. Perdona, és que ara no sé de què em parles. Parlo de les vacances. Ah, les vacances. Sí, doncs... Què et passa, Núria? Potser t'he agafat en un mal moment. Si vols en parlem demà. Sí, millor. Deixem-ho per demà. Et passo a veure i... I jo t'explicaré el que he pensat. Molt bé. Vinga, t'estimo. Jo també. L'estiu del 1980, l'Ajuntament de Sant Galdric va decidir posar el nom de Ramon Comas a una de les noves places del poble. Va ser un acte molt emotiu i la Carmeta no va poder contenir les llàgrimes. La Carmeta, la nostra Carmeta, aquella dona enèrgica i valenta que tots estimàvem, a poc, gairebé sense adonar-nos, ens anava fonent. Aleshores encara no ho sabíem, però aquell estiu seria l'últim que passaríem nosaltres. Qui ens ho hauria d'haver dit? Una plaça amb el nom del meu Ramon? No sé si a ell li hauria fet gaire gràcia. Segurament no, però nosaltres n'estem ben orgulloses, oi? I tant que sí. D'aquesta manera, el Ramon es quedarà al poble per sempre més. Mira, aquests són els que buscava. Són preciosos. Els va brodar la meva mare. Tothom deia que tenia mans de plata. Segurament deus pensar que és una bestiesa, però aquests llençols sempre han sigut el meu petit tresor. El dia que jo falti, vull que siguin per tu. Oh, va, Carmeta, no em diguis això. Vull tenir-ho tot ben arreglat per quan arribi l'hora. Mira, aquests vull que els donis a la Teresa. Encara que ella i el Jaume estiguin separats, és la mare dels nets del Ramon. Oi que els hi donaràs? No pateixis. També voldria demanar-te un altre favor. Digues. Havia pensat que aquest juliol, si a tu et va bé, esclar, podríem fer un bon sopar per celebrar la Mare de Déu del Carme. I tant que sí. M'agradaria poder plegar-vos a tots al voltant de la taula. Saps, ahir vaig trucar al Jaume. Ah, sí? Sí, però no hi vaig poder parlar. Els de la feina em van dir que havia sortit de viatge. Vull que també sigui aquí pel meu sant. No et fa res, oi? No, esclar que no. Però potser a ell no li va bé, Carmeta, ara viu tan lluny. Des que el Jaume havia marxat, la Carmeta no s'havia tret del cap la idea que la separació del seu net havia estat per culpa seva. Encara que els anys li havien ensenyat a acceptar la vida tal com venia, encara que ella mai no s'havia queixat del que li havia tocat passar, el cert és que no havia acabat de pair que el Jaume se n'hagués anat tan lluny deixant la dona i els fills. M'ha vingut a buscar, oi? Sí. Va, anem. És hora de marxar. No, encara no puc. Però si sou tots. Mira, també hi ha el Ramon i aquí el Joan. I jo sóc al mig. Però com pot ser això? És un trucatge. Agafen moltes fotos i fan com si fos una de sola. Tots al meu voltant. Quina imatge més bonica. Mira, per això sí que em sap greu morir-me, veus? Quan jo vaig néixer no hi havia ni ràdio ni telèfon. I ara a cada casa hi ha tele. Pots comptar el que arribareu a veure vosaltres, que sou joves. Ah, Carmeta, que tu encara n'has de veure moltes. I amb la memòria que tens... Me'n recordo com si fos ara el dia que vas néixer. Va tronar i ploure tota la nit. Un mal començament. El teu pare estava molt content de tenir un altre noi.
Sempre deia que tu series l'artista de la família. Dibuixaves tan bé. Es veu que això de l'arquitectura ja ho duies a la sang. Però la vida et va obligar a agafar un altre camí. I ara que ja ets gran, has d'estar molt orgullós de tot el que has fet per aquesta família. He fet el que hauria fet qualsevol. No, fill, no et treguis mèrit. Tu sempre has mirat abans pels altres que per tu mateix, i això no ho fa tothom. Va, Carmeta, no exagerem. Les coses són com són. Sense tu, aquesta família no sé pas com se n'hauria sortit. I tu, Joaquim, el petit de la mare. Però mira que la vas fer patir a la pobra senyora Victòria. Sort que al final vau fer les paus. I per això ara ella pot reposar tranquil·la. Senyora, vol que servim el sopar? No, encara no. Hem d'esperar que arribi el Jaume. Carmeta, jo volia dir-te que... Què vols dir, filleta? No, res. Que el Jaumet i jo ja no vindrem més aquí a fer classes. Ah, no? I això per què? El Jaumet li ha sortit una feina i no pot fer-me més classes. Però estic segura que estudiant de valent me'n puc sortir tota sola. Us trobaré molt a faltar. Ara que us tinc a tots aquí al meu costat, voldria dir-vos que vosaltres, i els que desgraciadament ja no hi són, heu sigut el més important de la meva vida i que, malgrat tot el que he hagut de passar, estic contenta i penso que ha valgut la pena haver viscut. Bona nit. Hola, iaia. Ara sí, ara ja podem començar. La inesperada presència del Jaume ens va sorprendre a tots menys la Carmeta, que estava convençuda que el seu únic net no la defraudaria i seria al seu costat. Més tard, vam saber que el viatge de la Teresa no havia sigut pas un viatge de feina, tal com ella ens havia fet creure, sinó que havia anat a veure el Jaume i la parella havia decidit donar-se una segona oportunitat. Carmeta, ja és hora de marxar. Aquella nit la Carmeta ens va deixar. El seu rostre tenia una expressió de placidesa i tranquil·litat, com si la mort l'hagués vingut a buscar en el moment més dolç del son. Ara, quan recordo aquell temps i faig un repàs de la meva vida, m'adono que d'entre totes les persones que he conegut, si mai n'hi va haver una de radicalment bona, aquesta va ser la Carmeta. Una persona generosa, que es va donar tot a aquells que estimava i que sense saber de lletra ens va ensenyar la lliçó més important, que el nostre pas per aquest món només té sentit si ens esforcem a fer la nostra vida i la dels que ens envolten una mica més humana, més digna de viure's. Per una mare no hi ha res més important que ajudar la seva filla. Au, va, explica'm què et passa. Doncs... a la recepció hi havia d'anar amb un amic, però finalment ell no va venir. I per excusar-se em va dir una mentida. No sé per què m'havia de mentir. De vegades les persones diem petites mentides per por que els altres no entenguin per què fem les coses.
Soc prou intel·ligent per comprendre qualsevol cosa que se m'expliqui, em sembla. No és tan senzill, Núria. Les persones són complicades i els sentiments encara més. Però això no justifica que em digui mentides. Núria, ahir al vespre, mentre tu eres a la recepció, l'Andreu Carbonell va acompanyar la Joana Cassany a rebre el Premi Actes d'Assaig. Per tu tot és molt més fàcil. Uns dies tens la teva dona i els altres a mi. No siguis injusta, saps que no és això. A més, ho hem parlat moltes I vegades. sempre som allà mateix. I què vols que faci? Que deixi la meva dona? No puc, ella em va ajudar molt quan jo estava fet una merda. I ara ella em necessita, no puc abandonar-la. Només és això? Què vols dir? No m'ho has dit mai, però ho tinc molt clar. Me n'adono perfectament, ho veig. Ho veig quan ets amb ella, quan la mires. Què veus? Que l'estimes. És la meva dona i li tinc molt d'afecte. No és només afecte. És un sentiment més fort que et lliga a ella. La Joana és part de tu, és part de la teva vida. Heu compartit massa coses i al començament em pensava que ho podria portar prou bé, però ara m'adono que no, que em fa mal. I que és una situació sense sortida. I que amb el temps encara serà pitjor. Ho dius per la criatura, oi? Perquè estàs embarassada. Estic parlant només de tu i de mi. Però si estiguessis embarassada... Què canviaria? Res. Continuaríem com fins ara, no? Ens veuríem a Madrid i també aquí a Barcelona. Però jo no en tinc prou. No, ja no. No estic bé. I això nostre no va enlloc. I a més, tampoc estem tan bé com abans. No ens tenim la mateixa confiança, perquè ens hem anat dient petites mentides que ja ho sé que no són res, però que ens estan minant per dins. Què penses? Que tens tota la raó del món. I que tu, encara que no m'ho diguis, m'estàs demanant que deixi la meva dona i jo això no ho faré mai. I tu ho saps i et fa mal i ho entenc perfectament, però jo no hi trobo cap solució. I que potser millor que ho deixem estar, no? Em sap molt greu acabar d'aquesta manera, però no val la pena allargar aquesta situació. Suposo que tu penses el mateix que jo. No dius res? Tu ja ho has dit tot. Adéu. Hola, Isabel, perdona. Arribi tard, m'han entretingut. Tot bé? Sí, bé. Una mica nerviosa, però bé. No passa res, dona. Mitja horeta i haurem acabat. Sí, ja tinc ganes que s'hagi acabat. Tot anirà bé, ja ho veuràs. Per tu potser és molt fàcil, però posa't en el meu lloc. No, dona, si hi ha alguna cosa que et sembla que no queda clara, doncs pares i tornes a començar. Ja està. Com si fos tan senzill. No pateixis, no vull que pateixis. La veritat és que sí, sóc molt patidora. Sempre ho he sigut. Potser les mares ho som una mica més que els altres. Sí, la meva també, Déu-n'hi-do. No ens agrada veure patir aquells que més ens estimem. Sempre he pensat que la gent hauríem de fer tot el possible per estalviar patiments als altres. I més si ens els estimem de debò. 5 segundos y empezamos.
Ramon Comas i Castells va néixer a Sant Galdric del Vallès l'any 1914. Durant la llarga nit del franquisme, va participar en diverses iniciatives culturals de la resistència contra el règim, en col·laboració amb grups polítics de la clandestinitat i alhora exercint el mecenatge. Homes com ell, que des de la societat civil van portar a terme una feina callada i constant de resistència al règim, van contribuir a fer possible la transició democràtica a casa nostra. Penso que el Ramon pertanyia a la generació de la guerra, una mena de generació perduda, que és la d'aquells a qui la guerra va estroncar tots els somnis. El Ramon volia viatjar i filmar documentals, com havia fet abans de la guerra. Però quan va tornar de la presó de Salamanca, es va adonar que el seu país, la seva gent i tot allò que ell més estimava, o bé havia desaparegut o bé ja no era com abans. I es va abocar a fer diners. Mai no el va abandonar el record de la Catalunya republicana de quan ell era jove. Un país ple d'il·lusions i amb totes les llibertats. Potser perquè el record de la joventut i de la felicitat ens acompanyen sempre. I com es va involucrar en la revista Represa? Ai, que és guapo, aquest periodista. Marta, sisplau. Ai, només he fet un comentari. Quan van detenir el senyor Marí, el propietari de la Han trucat. taverna, la que estava situada a la plaça del Blat de Barcelona. Rita, que han trucat. Portaven la revista. Es van trobar que no tenien un lloc. Esta noia sempre s'encanta. Jo ja no sé què fer-hi. Marta, sisplau, ens pots deixar escoltar l'entrevista? Oh, fill. A partir de llavors qui va entrar en contacte. A mi l'Andreu Carbonell m'agrada molt. Sempre que puc l'escolto per la ràdio. Li van portar el cas quan se'n va haver d'anar a França. No és molt amic de la Núria? Són el Jaume i la Teresa amb els nens, ara pugen. Tenia sentit d'empresa, iniciativa. Mai no va perdre l'esperança que les coses un dia o un altre havien de canviar. Cal pensar que llavors, uns anys abans de la mort de Franco, la política, amb els partits encara sense legalitzar, era molt diferent d'ara. Vull dir que no hi havia polítics com els entenem avui dia. La majoria eren metges, advocats, gent d'empresa, com ara el Ramon. Això sí, a les fàbriques i als sindicats il·legals hi havia tota una colla de joves sindicalistes que havien fet molta feina contra Franco. Joves sindicalistes com ara l'Antonio Hernández, que per desgràcia va ser mort a 13... Ha passat una cosa. Senyores i senyors, hem d'interrompre la programació per ordres expresses dels Estudis Centrals de Televisió Espanyola a Madrid. Gràcies per la seva atenció i ens veurem la setmana que ve. Espero. Que estrany. S'ha acabat en sec. Senyor Llorenç, posi la ràdio, posi-la. Però què passa? Han entrat uns guàrdies civils. On han entrat? De què parles? És que és molt gros, ai la mare. Ai, Rita, el què? Els guàrdies han entrat al Congrés dels Diputats. Ostres, la Núria. Van passar tota la nit amb ella, a l'expectativa. El rei es va adreçar al país a 1:15 per la televisió i va tranquil·litzar la població. Però al Congrés tots els diputats continuaven tancats com a hostatges, sense que s'albirés cap solució. Jo patia per la Núria, perquè tot acabés bé, i em delia per tornar a abraçar la meva filla. Què? Hola, Andreu. Què, se'n sap res? Se sap quan sortiran? Encara no, però he parlat amb el partit. Sembla que hi ha hagut converses al més alt nivell. I? Que s'acabarà aquest matí o a la tarda, tot es dirà. I nosaltres no hi podem fer res? Continuar esperant. Però a 2:15 del dia següent van començar a sortir els diputats tancats a l'hemicicle, després que els guàrdies civils abandonessin el Congrés voluntàriament i sense violència. El cop d'estat havia sigut només el malson d'unes hores, un ensurt que va posar en relleu els perills que amenaçaven la democràcia, però alhora la decidida voluntat de la gran majoria dels catalans i dels espanyols de construir en pau un nou futur. Una llarga transició a la democràcia que s'havia de cloure, un any més tard, amb la victòria socialista.
Núria! No sé què hi ha la Núria. Por favor, señorita, continúe. Por favor. Sí, Núria. En aquells instants vaig sentir una glopada d'alegria, de felicitat, abraçada a l'home que estimava com feia temps que no havia estimat. I encara que sabia les enormes dificultats que ens distanciaven, m'hi vaig aferrar amb força, perquè no podia imaginar la meva vida sense l'Andreu. Jaume! Sí, ja sé que són més de les 2. Aquesta serà l'última. No, no caldrà. N'hi haurà prou que baixeu una mica la música. Cap problema. Núria, Isabel, que voleu una mica de xampany? Sí, i tant. No? Jo estic una mica cansada. Va. Veniu, seieu. Sí. Sí que està animada la cosa. Ha vingut molta més gent de la que ens pensàvem. René, pots venir un moment, sisplau? Ara vinc, En aquests moments m'agradaria tornar a tenir 20 anys. Gràcies. Gràcies. Isabel, escolta, mira, parlar no és molt fort, però sense saber-se et diria que no juguis amb les persones, perquè podria arribar a pensar que tu sents per mi el mateix que jo sento per tu. I em podria fer il·lusions. Qui se'n recordarà de tots i cadascun de nosaltres? I què serà dels nostres sentiments, dels nostres records? Les nits en blanc. El primer petó. Tantes i tantes abraçades. L'esperança que algun dia tornaríem a estar junts. Perquè el nostre amor, l'amor que hem donat i hem rebut, ens sobreviurà i continuarà en els nostres fills i en els fills dels nostres fills. Mare, estàs bé? Mare, Tot va ser molt ràpid. No va patir. La mare, que havia lluitat sempre per ser feliç, va morir amb la convicció que la seva vida havia tingut un sentit. La mort del Ramon, i també el del meu pare i el meu. La tarda abans de morir, la mare em va donar les llibretes on tots aquells anys havia anat escrivint tants i tants records, vivències, pensaments, sentiments. Tota una vida es desplegava davant dels meus ulls. Sovint m'agradava pujar a llegir al terrat des d'on la mare i el Ramon miraven les estrelles amb l'esperança d'un amor per sempre. Eren temps antics, en què els amants s'estimaven tota una vida i ells es van mantenir fidels al seu amor. Va ser allà, al terrat, on vaig decidir continuar el seu diari, perquè algun dia el llegís la meva filla.
Estimada filla, l'altre dia et vaig veure per primera vegada. Ets petita, molt petita, però amb el temps seràs una dona forta i valenta, com la teva àvia, i et diràs com ella, Isabel.